Hola, som de l'Escola Pia Luz Casanova de quart de primària i ara us explicarem algunes coses sobre el peix saltarí de fang. Jo em dic Kilian. Jo em dic Aina. Jo em dic Miguel. Jo em dic Agrià. Benvolgut, nens i nena. Ara us ensenyarem unes quantes coses sobre el peix saltarí de fang. Si us fixem, a la primera fotografia veiem un peix saltarí de fang saltant per sobre de l'aigua. A la segona el veiem saltant al fang. Per saltar s'ajuda amb les dues potes que té a davant i té que posar el seu cos sobre les dues potes per poder saltar. Vam conèixer aquest peix perquè un dels nostres companys ens el va ensenyar i ens va cridar l'atenció perquè un peix tindria potes. Així que ens hem preguntat si és un peix perquè té potes. Com aquí veieu en la fotografia hi ha un cercle que indiquen les seves potes. L'utilitzen per caminar sobre el fang, per saltar, i quan lluiten treuen les seves potes per saltar i mossegar-li el col a l'enemic. També l'utilitzen per agafar-se a les tiges i als arrels dels mangles, que són arbres tropicals que es troben a la selva. Per un peix és molt estrany tenir tanta força en les extremitats, però és el que li permet poder saltar i impulsar-se amb la seva cua. Ara jo us diré per què i quan surt de l'aigua. Els petits saltarins de fang abandonen el mar quan la marea es baixa. L'alimentació adulta consisteix principalment en petits crancs i insectes i altres invertebrats que es troben a la marea baixa. Hi ha alguns animals que se'l mengen, com els crancs que són més grans, els peixos que són més grans que ell, com els taurons, les balenes. Aquests són els peixos de presa, els que s'alimenten d'altres peixos. Jo a l'Aina us explicaré com és el peix saltarí de fang. El seu tamany és de 5 a 50 centímetres de llarg. El seu color és entre gris i verd i té ratlles grises quasi gairebé negres. La seva respiració té brànquies i pot respirar dins i fora de l'aigua on passa la major part de la seva vida. Els seus ulls saltons estan a la part alta de del seu cap. Pot veure sota l'aigua i sota l'aigua i fora de l'aigua. Les seves extremitats el peix saltarí té dues grans aletes en forma de potes on es pot traslladar com si caminés. Una de les altres preguntes que s'han plantejat és on viu? Aquest peix per viure té que estar en un lloc càlid on la marea puja i baixa, a un lloc fangós i on hi hagi molts mosquits. Els països on es troben a la part oriental i occidental d'Àfrica, a algunes illes de l'oceà Índic. També es troben a Japó, a Madagascar i a Espanya. A aquest peix li agrada molt el sol, per això els dies assolellats a la platja, es poden trobar a les roques. El peix saltarí de fang es pot desplaçar de tres maneres. La primera manera és nadant. Si us fixeu bé a la primera fotografia, té les galtes inflades perquè allà són l'emmagatzem de l'aire per poder respirar. La segona manera és reptant, per desplaçar-se pel fang. Per desplaçar-se pel fang té que moure el seu cos en S. La tercera manera és saltant. Per saltar té que moure tots els músculs del seu cos.
We'll get you noticed. With eyes perched on the top of their heads, the mudskippers keep a lookout for both friend and foe. Moltes gràcies, us esperem que us hagi agradat. Gràcies!